sigui quin sigui la via d'accés. Bueno, en principi presentaré a l'Òscar Negrero Carrillo, que és coordinador del Servei de Mediació Comunitària i del Servei de Suport a les Comunitats de Veïns i Veïnes de l'Ajuntament de l'Hospital de Llobregat, educador i pedagog social, postgrau en gestió de conflictes públics i mediació comunitària, màster en gestió pública i formador en temes de mediació per a la Universitat de Girona i per la UOC. Després, el Francesc Reina, pedagog, educador i mediador. Ha treballat en diversos àmbits dins dels serveis socials i ha desenvolupat projectes de mediació municipal, docent en diverses universitats. Actualment és tècnic de participació ciutadana realitzant tasques de suport al teixit associatiu. Doncs ara dono la paraula als meus companys per donar-li pas a aquesta càpsula. Gràcies, Eva. Moltes gràcies, Eva. Què tal, Francesc? Com estem? Aquí estem, i tu suposo que molt bé, no? Jo bé, perquè vosaltres ja sabeu, però la resta de gent que ens mira discretament, perquè penso que no estan en pantalla, no? Estan només en el xat, no? Estic de vacances, estic a Astúries, he arribat avui. I perquè jo no vaig calcular bé els dies de les vacances amb lo de la càpsula, i bueno, doncs aquí he estat. Estic a una habitació d'un hotel amb el meu fill, que està aquí mirant la tablet, o sigui que en qualsevol moment poden passar coses. Però bueno, això també és el bo de l'online, no? Que jo puc estar ara a Llanes, després d'haver menjat al port, i ara estar amb vosaltres aquí amb el Cesc. O sigui que és una meravella, això. Fantàstic. Llanes és superxulo, eh? És molt bonic, sí. Ja fa 20 anys que vaig venir a Astúries i vaig pensar, si torno, he de fer nit i quedar-me tranquil·lament aquí a Llanes. I mira, estic complint aquest desig, la veritat. Fantàstic. Bueno, i centrant una mica el tema, perquè no parlarem de viatges, no? Tot i que els viatges ens encanten, I anant al tema de la càpsula d'avui, bueno, jo volia començar fent una referència a això que hem dit de les errades, no? De que l'errada com a via de coneixement, no? I vincular això amb el tema dels principis, que és una mica l'eix que està vertebrant aquestes càpsules i que volem continuar reflexionant sobre els principis una mica més enllà, fins i tot amb la idea de fer un monogràfic o de consolidar alguna mena de treball per escrit. O sigui que aquesta càpsula estaria dins d'aquest marc de reflexió que portem a la comissió i que alguns de nosaltres ja fa temps que li donem voltes al tema dels principis fins al punt que, bueno, jo tinc un petit blog que tinc una mica abandonat on he fet algunes entrades que fan referència al tema dels principis i que després en el xat puc compartir amb la gent que avui ens escolta. I bueno, tornant a l'errada, perquè principis, no? Revisió de principis, no? Què ens ha passat a la mediació amb els principis, no? Jo dic que els hem confós, no? Perquè això ja m'ho heu sentit alguna vegada, perquè hem considerat els principis no com a tals, sinó com a requisits, no? I aquesta ha estat una errada bastant grossa que hem comès i que jo penso que a vegades en algunes instàncies de mediació es continuen cometent, no? Considerant els principis com a requisits per accedir a la mediació, no? Com si haguéssim de fer un checklist, no? De voluntarietat, capacitat, confidencialitat, imparcialitat, bona fe, i quan estan els checklists, llavors es pot accedir a la mediació. I jo penso que ens equivoquem amb això. O sigui que aquesta errada que hem comès tots en algun moment, de seguida ens vam adonar, o alguns no tan de seguida, de que no podíem considerar els principis com a requisits. I, per exemple, en el cas de la voluntarietat, que en parlarem una mica més extensament avui, però, per exemple, en el cas de la capacitat, doncs penso que molts de nosaltres, i encara alguns, s'equivoquen en el sentit de deixar fora de la mediació a les persones discapacitades perquè tenen un certificat de discapacitat o a les persones que tenen un problema de salut mental perquè estan diagnosticades i com si això els inhabilités per la mediació, no? Quan hauria de ser més aviat la mediació la que fos capaç d'adaptar-se en aquestes persones, no? La Núria Sánchez, que és de qui jo vaig aprendre aquesta flexibilitat del concepte de la capacitat en mediació, deia que és com si als autobusos de Barcelona no els hi haguessin posat una rampa i diguessin que, bueno, que si la gent no pot pujar a l'autobús, doncs que no pugi, no? Perquè no tenen capacitat. Doncs bé que hem adaptat els autobusos
i les estacions de metro perquè els mitjans de transport siguin accessibles per les persones que van en cadira de rodes. Doncs amb la mediació hem de fer una mica el mateix, no? Li hem de posar les rampes perquè les persones que tenen una discapacitat o que tenen un problema de salut mental puguin accedir. Potser també podríem parlar de quines són aquelles incapacitats que dificulten l'accés a la mediació. I aquí ja entraríem en altres discapacitats que segurament tenim molts més. Jo inclòs a vegades, perquè quan jo tinc un conflicte, tot i que me sé la teoria i també la pràctica, després quan jo tinc un conflicte en primera persona, em venen les discapacitats, perquè costa governar les emocions, costa acceptar que hi ha un altre que també té les seves raons, costen tantes coses i aquesta incapacitat estaria molt lligada o tindria molts vasos comunicants amb la voluntarietat. Quan és que no volem i quan és que no podem? Aquesta és una pregunta que ens hem de fer amb els nostres participants. Què els hi passa? És que a vegades no volen participar o és que no poden? I per què no poden? Sí? Haurem de veure si és un tema de voluntarietat o és un tema de capacitat i com aquests principis van fent un camí, van constituint el procés. Aquests principis ens van orientant cap al final, no com a requisit, com a un tíquet d'accés. Una altra seria la confidencialitat, amb el que també jo penso que hem comès errors i hem après, perquè la confidencialitat cap aquí és confidencial la mediació. D'aquí i cap aquí, I de què? Per exemple, nosaltres que treballem en un servei de mediació municipal i a vegades diem, això no ho posis en el registre de casos perquè pot entrar algú d'un altre departament i ho llegiria. Per exemple, la policia, diem, escolta, això és confidencial, això que no ho sàpiga la policia. A nosaltres el màxim derivador dels nostres processos de mediació és la mateixa policia, que sovint tenen molta més informació que no pas nosaltres. Per tant, què és confidencial i què no, doncs també ho haurem de valorar, O cap a un judici, Cap a un judici posterior, si la mediació fracassa i una de les parts porta a judici el conflicte, què és confidencial, I la llei ens protegeix perquè diu que un advocat d'una part no ens pot fer servir per declarar en contra de l'altre, perquè és confidencial. Però la llei no ens protegeix si és el jutge qui ens demana que parlem de què ha passat en la mediació. Llavors, què? No és confidencial si ens ho demana un jutge? I més d'un de nosaltres ens hem vist en un jutjat i que un jutge ens demani què va passar amb aquella mediació. Doncs això no està cobert per la llei, per exemple. En aquest cas no seria confidencial, segons la llei. Però nosaltres sabem que allò és confidencial. I, per tant, alguns de nosaltres que ens hem vist en aquest escenari, el que diem és que no ens en recordem, perquè com la mediació és confidencial i destruïm les nostres notes, i portem tants casos que som incapaços de recordar-nos què va passar amb aquella mediació, Ja veieu que el dels principis es diu molt ràpid, però després costa més, I la confidencialitat entre les parts, És evident que jo no li puc explicar una part que m'ha dit l'altra. Però no tant perquè no li pugui explicar, sinó perquè em carregaria el procés, perquè l'interessant és que s'ho puguin dir entre elles a la sessió conjunta. Si jo faig allò que sempre li hem dit, el corre ve i dile, doncs ja m'he carregat la mediació. Per tant, novament, no és tant un requisit, sinó és un principi que vertebra la nostra intervenció. I després podríem entrar en altres, podríem entrar en la imparcialitat, la neutralitat, la bona fe. No me vull estendre en les que avui no toquen, perquè avui vam dir que parlaríem de voluntarietat. Però tot això de la revisió dels principis jo penso que ens pot donar molt de debat i molt de suc per aprendre de les errades, que és una mica l'eix també d'aquestes càpsules, per aprendre de les nostres errades per millorar les estratègies i la intervenció. I llavors anem a parlar una mica de la voluntarietat, si us sembla. No sé, Francesc, si tu ja vols que fem una mica de tennis o de feedback o de... Deixa'm dir un parell de cosetes sense allargar-me massa. La gran dificultat que jo tinc aquesta tarda és que he agafat fred a les cordes, però imagino que se'm sentirà. I una altra i segona dificultat que és endèmica en mi és que estic amb 4 documents davant meu, vull dir que aleshores em faré un lío i no podré. Afortunadament, això que tu comentaves, o que és l'interès del grup de la colla del sexe en mediació,
que és que si logrem finalment preparar un document reeixit, moltes de les coses que no podrem parlar en directe les recollirem en el seu moment. Un parell de coses davant del tema dels principis. Una d'elles, i no ho dic jo, ho diu una jurista, és que estamos en una vorágine de normes, de multiplicitat de normes important. I en aquest sentit, això té molt a veure amb el caràcter jurista del nostre govern. Més d'una vegada hem rigut que la culpa és de los franceses, no del xa-xa-xa. La Revolució Francesa inventa tot el que és l'administració i aleshores qualsevol cosa s'ha d'escriure, s'ha de fer un reglament, s'ha de fer llibres blancos, verdes, s'han de fer directives, codis, recomanacions, anteprojectes, disposicions, projectes. Vull dir que en aquest sentit estem immersos amb una forma de fer, amb una manera de fer que ja de primeres posa molts límits, situa molts límits a la intervenció, no? Sigui la que sigui a la intervenció. Bé, per altra banda, i si ho trobo, ho dic, i si no, me callo i segueixes, Òscar, cada cop més grans experts crítics amb el que nosaltres també estem fent aquest intent de col·locar límits als principis, estan plantejant veritables, estan trobant forats, no? Forats negres. I això que nosaltres ens ho hem de prendre efectivament com d'alguna forma com un repte. Vull dir que no és tant que critiquem moltes coses, sinó que a partir del que ja està escrit, del que es tracta és d'anar revisant, que és un plantejament inicial que hem tingut, i d'això és del que es tracta, que anem revisant per anar millorant. Això era ara la primera reflexió que jo feia. Vale, Francesc, t'agraeixo. A mi sempre m'agrada molt el teu marc perquè ubica molt en un context més ample, que a vegades vivim molt en la nostra microrealitat, però les nostres microrealitats responen a qüestions més macro, no? I aquest desig de qui elabora les lleis, no? D'encursetar-nos a vegades perquè, bueno, potser no sé si estarem d'acord en que hi ha una certa desconfiança cap als operadors en general, els operadors públics, en aquest cas els operadors de conflicte, i per tant les lleis tendeixen a encursetar-nos i a dir-nos com hem de fer les coses. Bé, tornant a la voluntarietat, que jo penso que és un dels principis que més hem de revisar, la primera pregunta que ens hem de fer és què volen, no? O què esperem que vulguin els participants que venen a la mediació, no? O que arriben al nostre telèfon, o al nostre despatx, o al nostre e-mail, o qualsevol via de comunicació amb la que mantenim el primer contacte, no? Què és allò que han de voler, no? O què és allò que esperem que vulguin per accedir a la mediació, no? Que diem, bueno, tenen o no tenen voluntarietat, diem, no? Això ho diem d'una manera col·loquial i informal, com si fos una cosa tan natural, no? I gairebé no ens ho parem a rumiar, no? I clar, és que d'entrada jo penso que si el que esperem és que la gent vulgui seure amb el seu adversari directament i cara a cara per resoldre el seu problema, doncs si aquesta és la voluntarietat que esperem en el minut zero, doncs anem ben servits, perquè llavors així ens va com ens va. Que després no arriben les mediacions, no hi ha mediacions, i diem que, clar, s'ha de fer molta difusió de la mediació perquè la gent no vol mediar, i sempre l'imperi del bé i del mal i del guanyar i perdre i aquesta cosa contracultural de la mediació que a vegades ens fa sentir molt bé perquè ens pensem que som moralment superiors a la resta dels operadors adversarials, però que en la pràctica ens fa sentir malament perquè no omplim l'agenda de mediacions i, per tant, el compte corrent es va buidant. No sé, ho dic així una mica
una mica Irònicament. a lo bruto, no? Però, clar, és que no aconseguirem que vinguin les parts de la mà dels seus adversaris demanant ajuda a un tercer perquè puguin seure i parlar, perquè si no ja ho hauríem fet, ja hauríem parlat, si tinguessin aquesta voluntarietat. La gent que té aquest tipus de voluntarietat i certes capacitats ja s'ho fan sols, de normal. Ja amb excepcions, però de normal és això. Per tant, què volen? Què volen quan venen al nostre espai de mediació, a les nostres instàncies de mediació? Volen que els ajudin, bàsicament, la gent que accepta explicar el seu conflicte a un tercer o que vol explicar el seu conflicte a un operador de conflictes, el que vol és que l'ajudin. Llavors, jo penso que el primer requisit seria acceptar l'ajuda, no? Bueno, i després diem allò de jo no t'ajudo, jo t'acompanyo, però que tu ets l'especialista i tu ets l'expert i t'ajudaràs a tu mateix. I bueno, ja fem aquesta cosa que si l'expliquem molt i no l'actuem, sinó que l'expliquem, també fem que molta gent s'espanti i molta gent surti corrents de la mediació. Perquè jo penso que la mediació no s'ha d'explicar tant. Sí? El subjecte de la nostra intervenció no ha de ser tant la mediació, perquè la mediació és així, la mediació és voluntària, la mediació és confidencial, la mediació és imparcial, la mediació és neutral, i li posem al cap a la gent com un timbal de com és la mediació, que a la gent no li interessa com és la mediació. La gent el que li interessa és que li ajudin a resoldre una situació de conflicte que tenen. I com nosaltres tenim tantes pors de que el que fem sigui o no sigui mediació, i a més volem ser mediadors virtuosos, que fem les millors preguntes circulars, el millor replantejament i que siguem gairebé saracop, doncs arriba un moment que la gent s'espanta, perquè no els hem de parlar tant de què és la mediació, en què consisteix. La mediació com a subjecte. La mediació com a subjecte és una cosa que espanta. Per tant, la gent el que vol és que els ajudem. I llavors, per ajudar-los, la gent el que vol és explicar què els hi passa. Llavors, aquesta és una bona via d'accés, és un bon inici de voluntarietat. O sigui, aquesta primera voluntarietat de venir a un espai, ara telemàtic o presencial, en funció de les nostres circumstàncies, però la primera voluntarietat és venir a un espai on explicar què et passa. Sí? Aquesta és una primera voluntarietat. I ja hem de posar en valor, perquè això ja és una acceptació. Sí? Acceptar que tens un conflicte, que tampoc és menor. Sí? Que tens un conflicte, que pots fer alguna cosa, que pots deixar-te acompanyar per algú, acceptar que algú te farà preguntes, sí? Que a vegades seran còmodes i a vegades seran incòmodes. Totes aquestes petites qüestions van configurant la voluntarietat. Sí? I després acceptar que això que has fet fins ara no t'ha servit i que potser hauràs de fer unes altres coses. Sí? Potser hauràs de pensar en l'altre, en uns altres termes. Sí? I, bueno, i si voleu, us he posat aquí en el xat 2 articles del meu blog on he provat d'estriar o de fer una mica de cirurgia de quins són aquests aspectes que constitueixen la voluntarietat, no? I com els hem d'anar construint i els hem d'anar consolidant per aconseguir la voluntarietat total, que seria acceptar que per resoldre el conflicte has de seure amb l'altre, has de renunciar a una part de la teva mirada per incorporar la de l'altre i has de legitimar que hi ha una altra visió de lo que a tu et passa i, per tant, arribar a alguna mena d'acord o de pacte més o menys explícit. Sí? Aquesta seria la voluntarietat total. Però quina és l'errada que hem comès moltes vegades o que continuem cometent? Demanar això, aquesta voluntarietat total, com a requisit previ per accedir a la mediació. I clar, que llavors la gent no vol mediar, perquè els demanem córrer massa. No li hem dit procés de mediació, no li hem dit procés. Doncs on està el procés? I ja li demanem a la gent que ens ho donin tot en un primer minut. Sí? Clar, com aconseguim que la gent accedeixi a la voluntarietat? Doncs, bueno, els teòrics, per exemple, Díaz i Tapia, en aquest fantàstic llibre de herramientas prácticas para la aplicación de la mediación, ens diuen que primer hem d'exercir la legitimitat. O sigui, aconseguir que la gent vulgui accedir a la mediació es fa mitjançant la legitimitat. Hem de fer que la gent se senti còmoda. Jo a vegades ho il·lustro amb una imatge que és posar un coixí a la cadira.
no? Quan algú ve a l'entrevista de mediació, li posem un coixí perquè se senti còmode. Això és la legitimitat, sí? Que senti que té dret a tenir un conflicte, que senti que té dret a tenir una posició, fins i tot una posició tancada en un primer moment, i fins i tot que ha fet coses que no han anat bé, però tampoc les jutjarem en aquell primer moment, sí? Ara, vigileu, quan porteu molta estona amb el participant còmode, llavors haurem de treure el coixí, sí? Llavors haurem de treure el coixí i l'haurem de fer sentir-se incòmode. Un cop que estigui legitimat, un cop que aquesta voluntarietat hagi avançat, un cop que tingui millor predisposició, llavors traurem el coixí. I com traurem el coixí? Doncs això és fàcil. Traiem el coixí fent sentir a la persona que hi ha una altra que també té una posició legítima. Començarem a fer preguntes de l'altre. Aquí és on traiem el coixí, sí? I aquí comença la coreografia. Jo dic que la gent que sap, els argentins que saben molt de mediació, jo a vegades quan parlo amb argentins els dic que la mediació és com un tango, perquè sabeu que el tango és un ball una mica particular, perquè és un ball que no té tant passes prefigurades, tot i que algunes té, sinó que el tango és qui porta el ball posa el problema i l'altra banda li posa la solució. Sí? És un ball que va plantejant reptes conforme es va ballant. Sí? Doncs la mediació és una mica això. És en funció del relat que te van aportant, doncs tu vas traient o posant el coixí, reforçant aquesta voluntarietat o posant una mica més difícil que li podríem dir empoderament o li podríem dir reconeixement cap a l'altre. Sí? I aquesta és la manera de fer avançar els participants. Però vigileu de no fer avançar massa ràpid ni massa lent. Hem de trobar aquest punt. I cada persona té un punt diferent. Per això és un ball en el que el mediador balla amb el participant i troba el punt del ball. Sí? Vigileu que sempre nosaltres anem com una mica com si fos una cadena de producció. Fem mediacions, fem les mateixes preguntes, gairebé sense atendre què hi ha a l'altra banda, no? Del participant, què ens ofereix. Bé, doncs, jo penso que aquesta és una altra errada que a vegades fa que perdem persones. Hi ha persones que necessiten més temps o que s'encallen en uns temes determinats. Sí? Bé, doncs vigilem perquè amb aquestes no podrem córrer com amb altres, que amb altres podem córrer molt més i treure el coixí perquè ni el necessiten, perquè ja es troben còmodes sense coixí. Sí? Bé. Per tant, jo penso que hem de començar a percebre la voluntarietat com aquest procés, com un procés que pot ser més o menys llarg en funció de la vivència i del rol i de les característiques del participant i que nosaltres hem d'aconseguir com una palanca anar activant cada cop amb més potència o anant-li donant velocitat fins que arribem a aquest punt final que seria acceptar que seuràs amb l'altre per exposar com ho vius, però també per encaixar que l'altre ho viu d'una altra manera i s'haurà d'arribar a alguna mena de pacte o de renúncia d'una part de la teva posició. Aquesta seria la voluntarietat, que també li podríem dir capacitat, si ho volguéssim analitzar, segons aquests termes. Sí? I aquesta seria una primera línia de reflexió de la voluntarietat com a procés, no com a requisit. I com a principi, que diem, no? Diem com a principi, però seria un principi procés, no un principi requisit. I l'altre seria, que us proposo també en el segon document que us he posat en el xat, que és que provem d'identificar on estan les resistències. Sí? Perquè més o menys les tenim taxades, si ho penseu. Jo proposo unes 10 resistències, que són les més habituals, avançar amb aquest camí de la voluntarietat, no? I llavors, si més o menys tenim ubicades quines són aquestes resistències, doncs és més fàcil que proposem algunes estratègies per vèncer aquestes resistències. Sí? I després, si voleu, en parlem. Ara no me vull detenir en això. Vull tenir una mica més de feedback del Francesc. Després parlem de les resistències. Però acabo aquesta part de la intervenció dient que si tot i així algú no vol participar, això és molt legítim, també. És a dir, que la no voluntarietat reflexionada i informada és tan legítima com la voluntarietat. I a vegades els mediadors i les mediadores considerem que les persones que no volen mediar són moralment inferiors a aquelles que sí que volen mediar. Vigilem amb això també, perquè aquí se'ns veu el llautó de tant en tant. Per tant, si algú no vol mediar, doncs no és el seu moment, o no és el seu conflicte, o no és el seu espai de mediació, o no és el seu mediador, o vés a saber què és, però no és que aquesta persona sigui moralment inferior a d'altres que sí que volen participar. I alguns dels que volen participar després resulta que no tenen la bona fe. Ja en parlarem un altre dia de la bona fe. Però alguns dels que volen participar des del minut zero resulta que després
volen participar sense aquest requisit, que aquí sí que hauria de ser requisit o procés, ja en parlarem, de la bona fe. Sí? Bueno, fins aquí de moment. Molt bé. Molt bé, molt bé. Bueno, jo, a propòsit del que acabes de comentar, he subratllat algunes qüestions. Fonamentalment, aquesta contradicció amb la que ens trobem contínua entre el que són, com ja hem dit, principis, guies, i entre el que ha de ser una pura orientació que nosaltres hem d'anar revisant a mesura que anem treballant. Jo crec que, com diuen alguns experts, estem molt ficats en una pluralitat d'enfocs disciplinaris, els quals no cal que parlem gaire d'això, perquè és així, i que cada disciplina o professió aporta, depenent també dels models on estan ficats, van aportant-nos novetat o continguts. En aquest sentit, recordo ara la teoria del martell, que quan parlava ara del tema de les contradiccions, és un gran perill, perquè amb la teoria del martell entenem que tot el que fem ha d'estar a partir del martell que el porto jo i la punta, el clavo, que és el que jo he d'apretar per mantenir aquesta teoria, diguem-ne, aquesta forma de fer. Afortunadament, tot això ha anat canviant i en aquest sentit hi ha gent que diu que comença a posar en dubte, molt lligat amb el tema de la voluntariat, que comença a posar molt en dubte si no hem de transgredir aquests tipus de requisits en els quals gairebé sembla que no volem ni tan sols mullar-nos. Clar, si no ens mullem, vull dir, si no acceptem que en realitat nosaltres hem d'intentar provocar impactes, vull dir, si d'alguna forma soc molt porucs, vull dir, arribem a tenir una visió molt poruga de la mediació o d'altres formes d'operar en processos de conciliació, de mediació, ens estem convertint en una mena de cosa rara per la qual s'accentua cada cop més, perquè en realitat tu no has deixat de parlar en els teus blogs de la cultura. Una cultura que, a més, nosaltres anem contraculturalment, perquè tenim una cultura que no ens deixa fer mediacions. Vull dir que està plena, efectivament, d'aquestes contradiccions i que, aleshores, ens hem de plantejar molt seriosament si en algun moment tot això ho hem de transgredir-lo sense ferir uns mínims, però hem d'intentar transgredir-los. Per exemple, en Meyer, unes lectures d'en Meyer que m'encanten, diuen, però vamos a ver, vostè com gosa dir-li a una persona ferida que en aras de ser amable, porque tenemos un espacio amable, com vostè gosa dir-li que no cridi, que no faci improperis, que no insulti, o sigui, que el seu dolor no el mostri. Clar, aleshores, si estem fent això, estem entrant en aquest tipus de contradiccions que no són gens fàcil de superar. Jo entenc que no són fàcils, però que en realitat ens haurem de plantejar molt seriosament de treballar-les. Perquè, si no és així, del que estem parlant és d'una colonització determinada, d'una forma de mediació determinada, amb la qual, de los 4 o 5 models que coneixem, les coses se'n van més cap a models
on la disciplina o la professió fonamental és l'acuerdo, o sigui, resoldre el conflicte, i no la transformació, que seria un model que ens pot interessar de dir, oiga, es que estamos haciendo prevención. Si esto lo hago bien, a lo mejor usted, antes de volverse a meter en un lío, se lo piensa un poco más i actua d'una altra forma, no? En tot cas, acabo amb això, aclarint i molt d'acord amb tu, Òscar, el tema de los processos necessiten un temps. Fixeu-vos, una altra contradicció. ¿Cuántas vegades no s'ha dit que la mediació és lo més ràpido? Vull dir, és la cosa, el expreso, ¿no? Vull dir, no, oiga, no, es que lo más claro, económico. Clar, i lo más económico, i l'alternativa a la justícia. Oiga, tot això ho hem de revisar. Ho hem de revisar i crec que estem en possibilitats de fer-ho, perquè no estem sols, perquè hi ha molta gent que està... Aviam, els models narratius estan revisant aquestes qüestions. Vull dir que ja ens interessa, els models transformatius ens estan plantejant aquestes qüestions. Ja ens interessa seguir indagant i seguir fent autocrítica del que ens han dit que fem, però sobretot del que estem fent, de la reflexió que diàriament fem quan estem fent mediacions. Endavant, Òscar. No sé si la Eva té ganes de dir alguna coseta. No, jo els estic escoltant molt, amb molta presència, no? Que també és una cosa que la presència a les mediacions també és important, no? Clar. I parlar de la voluntarietat, pues, que és un procés, no es pot dir ara mateix ja, no? Tot és un acompanyament que s'ha de fer aquella persona, no? En tot el procés de la mediació, no? I que, com dèieu vosaltres, no? Que els principis no es poden convertir en un requisit, sinó com palanques per crear lligams i brinques entre les parts, no? Que és això una mica el que havíem parlat, no? En el nostre laboratori d'e-mails i de coses. Molt bé. Jo te reprenc una mica el fil, Francesc, en el sentit d'aquest que tu sempre ens portes a l'ètica del mediador, no? I de la mediadora, i també a la relació que mantenim amb l'encaix institucional, no sé com dir-ho, amb l'encàrrec, no? Igual seria una paraula més ajustada, no? L'encàrrec, no? On treballem, no? On es plantegen aquestes mediacions, en quin marc institucional, i què s'espera de nosaltres en aquell marc institucional, no? Perquè, clar, si el que s'espera de nosaltres és que arribem a acords, com tu bé planteges, i que siguem ràpids i econòmics, doncs llavors tindrem una mediació determinada, no? Si és això el que s'espera de nosaltres. Clar, a mi em fa patir més quan som nosaltres qui fem servir aquests grans avantatges de la mediació, no? Que és ràpida, econòmica i és molt fàcil arribar a un acord. Home, doncs ja ens hem posat l'acord al coll, nosaltres ja com a col·lectiu, no? Perquè, bueno, ràpid en funció del procés. O sigui, si estem parlant de part contra part en separació i divorcis o a part contra part en un tema veïnal o el que sigui, mira, te puc dir que sí que pot ser relativament ràpid. Però si estem parlant d'un conflicte públic, com tenim damunt de la taula amb molts serveis de mediació comunitària, per exemple, per la instal·lació d'un oratori musulmà o en un tema que tingui a veure amb l'ús d'un espai públic o, per exemple, el conflicte entre comerciants de l'oci nocturn i veïns de l'entorn, home, doncs ràpid, no sé si pot ser i no sé si cal que sigui, no? I econòmic, home, doncs si diem molt econòmic, després passa el que passa, que tenim mediadors voluntaris en diversos àmbits institucionals, com els jutjats, no? O sigui, la maquinària judicial i després es permet el luxe de tenir mediadors voluntaris. Hosti, clar, tan econòmic volem que sigui que ni per pagar-nos després dona, no? O després aquestes compensacions econòmiques que són tan simbòliques del propi centre de mediació, que això és un insult, la veritat. El que hauríem de tenir és mediadors en nòmina, no? Que tinguessin feina i que tinguessin el temps cobert
en entrevistes de mediació, en prevenció, en difusió, en sensibilització, en el que calgués, però que tinguessin un sou de tranquil·litat a final de mes, de dedicació a la mediació, no haver de compaginar amb altres tasques professionals i després la mediació queda com una activitat extraescolar. A mi em sona això, no? Jo soc advocat o soc educador o soc psicòleg i després a les tardes faig alguna mediació, com el que va a piano, no? Com el que va a patinatge. Econòmic i ràpid i amb molts acords i ja hem begut oli. Perquè li hem tret la força que té el nostre, no? I el nostre no deixa de ser una institució, com a tercers, que canalitzem conflictes, que endrecem, que reorientem i que traiem tensió en la nostra societat que cada cop està interpel·lada per tensions cada cop més polaritzades, no? I nosaltres tenim una mirada i un rol que el que fa és treure aquesta tensió o provar de compensar d'alguna manera amb diàleg les disfuncions que impliquen aquestes tensions, no? O tants elements socials que estan empenyent cap a la polarització, no? Clar, és un tema prou seriós com perquè el defensem amb altres virtuts que no són aquestes tres, no? Així que estic molt d'acord. I després, tornant al tema de l'encàrrec institucional i la institució on estem, i com també donem comptes dels resultats, no? Perquè, sí, clar, els resultats són quants acords hem arribat? Doncs també ho tenim una mica fotut. O quantes conjuntes hem fet, no? Quants casos han arribat a conjunta? Que llavors és una proporció determinada. I per explicar per què no arriben totes a conjunta, llavors necessitem dir, és que no hi havia voluntarietat, no hi havia capacitat, no hi havia, doncs llavors estem tota l'estona explicant què és el que no fem. No arribem a conjunta, com si arribar a conjunta sigui una cosa també evolutivament superior a no arribar, no arribem a acord com si arribar a acord fos una cosa evolutivament superior i llavors com no arribem, és perquè no tenim voluntarietat, no tenim capacitat. I us parlo de bases de dades que jo he dissenyat amb el meu equip. Tot això són errades, estem parlant tota l'estona. O sigui, ara jo no estic assenyalant a ningú, m'estic assenyalant a mi mateix durant aquests 15 anys. O sigui, ens hem equivocat també amb això, no? Quin tipus de... I després diem, perquè no és mediació, és una facilitació, no? O és una intermediació, o és una gestió del conflicte. Llavors anem inventant noms també per camuflar la frustració, que és que no tot pot ser mediació amb aquests requisits de que, clar, no es donaven les condicions, no hi havia els requisits i, per tant, no podia ser mediació. Ostres, quines trampes que ens hem fet, que complicat ens ho hem fet, no? Doncs quan nosaltres treballem ja estem fent mediació. O sigui, jo des del moment que arribo al despatx o ara connecto l'ordinador quan treballo a casa, jo ja estic fent mediació. Ara ja veurem després com acabarà la cosa, no? Jo ja soc una part de la comunitat amb la qual intervinc, que quan començo a intervenir, doncs ja això té uns efectes. I com els mesurem? És el gran repte, no? Però podríem dir, quants vincles tens amb la comunitat, no? El dia que hi hagi un conflicte greu en un espai públic o en un tema d'espais de culte, a quanta gent pots trucar i ve aquella mediació? Aquest seria un indicador, per exemple, interessant. No si tenen voluntarietat, si tenen capacitat, si hem arribat a acord, quan hem trigat, no? Ens hem fet una trampa nosaltres mateixos, jo penso. Sí. Fixa-t'hi ara que comentes això, me'n vaig a, per exemple, a aquest altre principi del qual en altres moments en parlarem de la neutralitat, no? Com pots tu garantir la igualtat d'oportunitats? Quan en realitat gran part, no dic tot, afortunadament, quan gran part de l'orientació que rebem és una orientació dirigida no al procés, que ho hem estat parlant, sinó a les habilitats. Clar, aleshores, com podem garantir equilibris amb determinats estàndards i que en el moment en què ens n'anem i sortim de determinats estàndards, ens estan dient esto no és mediació. I dius, ala,
qué bueno. ¿Y quién me dice esto? No? Saps? I és un tema que el trobo com molt recurrent. I dic amb això que en absolut la meva intenció és criticar a qui d'alguna forma vagi fent altres coses, no? Jo penso que em col·loco més amb la crítica a l'estàndard, no? Amb la crítica a no créixer, vull dir, a no plantejar-me dubtes, a no intentar noves fórmules, no? És una mica, ja fins i tot ja no crítica, sinó una mica el plantejament per mi. Vull dir que hem d'anar innovant amb tot això. Ens ho demana la gent, perquè justament continuo dient, la cultura és una cultura negativa de la relació. És una cultura negativa, perquè és una cultura, no tota, perquè afortunadament ara que m'agrada cada cop més el fenomen ecològic, m'agrada moltíssim recordar el que passava en els pobles petits debajo de un cedro o debajo de un tejo, no? Vull dir que era l'assemblea del poble, es feia sota un arbre i en allà la gent parlava i discutia, no? I ho trobo com molt interessant. Però mantinc aquesta cosa de dir, si la cultura, o sigui, si d'alguna forma les nostres entitats no trenquen, el que estan fent és mantenir una cultura, una forma de fer, una manera. I aleshores, a mi això em provoca, i ara estic pensant en el centre de mediació, a mi em provoca un dir, escolta'm, no queda muy clara la neutralidad de las entidades. A mi no em queda molt clara la neutralitat, la bondat de les entitats. No queda molt clara. No em queda molt clara. No sé si amb això podríem també seguir parlant. Bueno, però per una altra banda, aquesta pregunta, clar, perquè ara que ha entrat aquesta llei, no?, de que tots els casos de persones que es separen i no es posen d'acord amb fills, doncs estan obligats a participar en aquesta primera sessió. Com ho veieu, no?, aquesta voluntarietat, no? Què en penseu, els mediadors, davant d'aquelles persones, aquelles actituds de no voler mediar, no? És bona aquesta, Eva, és bona. A mi em costa tenir un posicionament sobre això, perquè hem d'obligar a la sessió informativa, no? Seria aquesta una mica com jo he vist la pregunta, no? Que a vegades se m'ha fet, no?, aquesta pregunta. Hem d'obligar a la sessió informativa. Clar, i és fàcil respondre depèn, no?, que és la resposta fàcil, però és que, clar, és que depèn, jo penso depèn de qui la farà, l'entrevista informativa. Claro. Perquè si la fem com un requisit, també, o sigui, si el plantejament és que t'estic fent una entrevista perquè és un requisit, doncs llavors tindrà els efectes que té, que per exemple els hem vist a l'Argentina, no?, que hi ha molts advocats que fan advocats mediadors, perquè allà dins de l'àmbit de la justícia només poden treballar els advocats, i la fan com una forma d'obtenir uns recursos, perquè com això s'ha de pagar, però no hi ha una intenció d'acompanyar cap a la mediació. Es fa com una forma de guanyar uns cèntims. Sí. I per què s'ha de fer? Llavors, clar, si la fem novament com un requisit, doncs ens equivocarem. Ara, si la fem com una oportunitat, i això és responsabilitat de qui la faci, l'entrevista, perquè la persona que tindràs davant no tindrà voluntarietat, perquè estarà obligat a fer una sessió quan volia fer un pleit, quan volia anar a judici, doncs aquella persona no tindrà voluntarietat, com l'hem entès sempre. No? Perquè si volgués parlar amb l'altre i donar-li una part de la raó, ja no estaria en el jutjat. Llavors, clar, si aquella entrevista la plantegem com una oportunitat per acompanyar algú que no té voluntarietat, doncs potser passen coses. Però si és només un requisit per constatar que aquella persona no vol, doncs ens anirà malament. Jo soc bastant reaci a aquest tipus de procediments. Em costa veure-ho.
Ja, no deixa de ser una gran contradicció. De totes formes, hi ha una esquerda oberta, no? Amb la mediació preceptiva, a l'obligada, a la mandatòria, no? És el que tu dius. Escolti'm, jo no solament voy a cumplir con el papeleo, sinó tinc una oportunitat, com tu deies, Òscar, tinc una oportunitat i venga, vamos a ver cómo le doy la vuelta a todo esto. Jo si les hagués de fer, que no és el meu àmbit, jo estic a la comunitària, com bé sabeu, però si jo les hagués de fer, penso que aquesta seria la primera reflexió que diria en el moment que conec a la persona. Jo penso que li diria això. O sigui, hem de decidir què fem amb aquesta entrevista. La fem com un requisit o la fem com una oportunitat? Claro. I això dependrà del que vostè vulgui. Si vostè em diu, no, léame la cartilla porque no me interesa lo que usted me diga, pues acabemos rápido. Pero si usted tiene interés en alguna cosa que podamos pensar juntos, pues vamos a aprovechar que estamos juntos. Y luego ya veremos si mediamos o no. Esto ahora mismo no me importa. Lo que importa es que nos conozcamos y que pensemos juntos, no? Però no sé si tindrem aquesta capacitat novament, nosaltres la capacitat, perquè la incapacitat gairebé sempre està per part de l'operador, no tindrem aquesta capacitat de gaudir d'aquest tipus d'entrevista com una oportunitat, no? Com una finestra oberta a una persona que està patint i, per tant, volem generar un clima de confiança i, si de cas, al final ja veurem si vol mediar o no vol mediar. No sé si tindrem aquesta capacitat. No sé, Eva, si te serveix això. Sí, no, molt bé. La veritat és que la resposta m'ha anat superbé, no? Perquè sí que és veritat, no? Unes altres ulleres, una altra forma de mirar, no? Si vostè em vol escoltar o vol obrir-se a mirar d'una altra forma o simplement vol complir la paperassa i ja està, no? Claro, pero ficheu-vos. No sé si diré una tonteria, però tu, si aquesta persona amb la que tu li has d'informar no li descompten, vull dir que ha d'estar, està treballant i està perdent el seu temps i li trauran del sou perquè està... Vull dir, quina cara tens, vull dir que, no, quina cara tens davant, no? Vull dir, amb això, que fixeu-vos la tonteria que us plantejo, no? Però quina cara tens d'una persona que diu, venga, vamos rápido, que esto tengo que m'estan esperant, no? Sí, no. No, i a més que a vegades precisament són persones que venen dels jutjats i que porten en un conflicte molt de temps, no? I que la motxilla ja és molt gran, no? I les expectatives que tenen doncs no són gaires, no? Que estan com estan ja esgotats, no? D'aquests processos. Jo faria una proposta una mica agosarada, a veure què us sembla, Potser m'envieu a pastar fang, però jo faria la sessió obligatòria post-sentència. És a dir, un cop que hi hagués la sentència, de dir, bueno, però vostè, tot i així, està obligat a passar per una sessió informativa de mediació. Perquè si no ha quedat satisfet de la sentència, potser encara el podem ajudar. Molt interessant, Òscar. Sí, pues donar-li la volta, clar que sí. Molt interessant. Sí. Molt interessant. Sí, molt interessant. Fixa't que hi ha un tema que m'interessa i que em preocupa molt. Ho hem parlat, últimament ho parlo sovint, no? I és dir, quines són les garanties que nosaltres oferim a les persones? Quines garanties oferim? Garanties fins i tot físiques, o sigui, garanties. Quines garanties dels seus drets oferim nosaltres com a mediadors? I, clar, com parlem dels mediadors voluntaris, ja ni te cuento, no? Vull dir que ja aquí és de garantia zero, no? Aleshores, quan hi ha aquest tipus de plantejament, diguem-ne, creatiu, no? Vull dir, d'una manera creativa, torno un altre cop a entendre, a creure'm el principi de neutralitat. M'ho torno a creure un altre cop. O, per exemple, criteris d'equidistància, me'ls torno a creure. Però, clar, per creure'ls, l'entitat ha de canviar també en les seves formes.
que és una mica el que li estem donant voltes ara, no? I dic, jo crec que estem en aquest moment. Jo diria que, per una banda, sí que és important dirigir-nos als processos i les habilitats en la mediació, però que, per altra banda, no podem obviar el que ens hem de dirigir també a les estructures que estan legislant o que estan col·locant mecanismes perquè es desenvolupi la professió. Vull dir, això també s'ha de tenir en compte. I imagino que per tenir-ho en compte, el concurs de les disciplines que concursen, que estan al voltant de la mediació, han de ser imprescindibles. I ara em refereixo al comentari que feia l'Eva sobre l'avantprojecte, no? Sobre la llei. Doncs bé, no? També la pregunta, no? De vegades la gent ve a mediació i potser, encara que tinguin ganes de resoldre el conflicte, potser no és el moment, no? Perquè els conflictes també tenen el seu moment, no? Per poder resoldre, perquè estan molt enfadades, perquè encara estan molt afectades. Com podem treballar, no? Aquest aspecte? Perquè a vegades no depèn d'ells, no? T'arriben a aquesta mediació, però aquesta mediació no... Bueno, que encara que vulguin les parts, però que veus que no poden, no? I quin missatge els podem donar, no? A aquestes persones que venen? Clar, a mi em fas pensar en el tema de que, a més, no només hi ha una part, o sigui, com a mínim n'hi ha una altra, també. Sí. O sigui, que trobar el moment de i que te coincideixi que el moment de les dues parts és el moment de la mediació, és gairebé una loteria, a vegades. Per això, jo em trobo còmode també amb un sistema de mediació comunitària municipal, perquè a vegades la part A, el participant número 1, està en el moment de la mediació, però no ho està el 2, però tu continuaràs allà, en aquell àmbit comunitari, perquè potser d'aquí mig any o un any és el 2 el que està en el moment de la mediació i pots tornar a la part A, sí? O a la part 1. I que a vegades ens passa que reobren processos que en aquell moment no vam tenir la sincronia de les dues parts disposades a negociar. Però potser d'aquí un any, a vegades reobrim casos i diem, bueno, és que no va voler la segona part. Bueno, però potser ara, però ha passat un any, potser ara està farta ja que es queixin d'ella. I a vegades passen aquestes coses, no? De que arriba tens oportunitat en un altre moment, no? Y potser la persona te diu, ya te dije que no quería mediación. Sí, pero ha pasado un año, ¿no? Y tienes a tu vecino que sigue interesado, no? O potser quan una de les parts s'anima, l'altra ja no vol, no? Perquè ho ha provat tantes vegades que ja no vol. Però a mi se me fa difícil pensar novament en la voluntarietat com un concepte de requisit, perquè, clar, és que s'han de donar moltes vegades el requisit si no ho acompanyes. Perquè no només hi ha una part, és que hi ha dos, com a mínim dos. Sí. Ara que parlàveu d'això, me'n recordava una mica de la teoria de la veritat, una filosofia ètica que la podríem doblar pensant en el que comentes, no? Vull dir, en el que és los conflictos que són de percepció o que són de realitat. I en aquest sentit, moltes vegades, que en realitat moltes vegades el millor és trobar-nos en teories mixtes, vull dir que podamos trabajar con las dos coses, amb les percepcions i amb la realitat per arribar, efectivament, passi el temps que passi, perquè això és bo el tema de la comunitat, i desgraciadament no hi ha innovació en altres àmbits, no hi ha aquesta opció de pensar en altres àmbits, d'arribar o d'acostar-nos a ètiques de veritat, no? De la veritat. Vull dir, clar, si és que no partim d'aquest tipus de pressupostos, és molt complicat, és molt complicat.
I a més volia afegir que, tot i que una persona no vulgui, o digui, no, jo no vull seure a parlar amb l'altre, no? Primer, que no li hem de fer aquesta pregunta en el minut 1, no? Claro. No cal fer-li, ja li farem. Ja li farem més endavant. I abans de fer-li podem jugar que tenim l'altre assegut a l'altra banda de la taula. O sigui, podem fer una conjunta simbòlica, no? Fem-la abans de preguntar-li si vol o no vol, no? Claro. Ara imaginem-nos que tens aquí el teu veí al costat, no? Què penses que et diria? I tu què li diries? I què és la cosa que més mal et faria? I com reaccionaries? I què penses que te diria i que tu ara no ho pots escoltar? I dale, i dale, i dale. O sigui, no els deixem tranquils, no? I ja al final ja li preguntarem, bueno, t'hi veus, no? T'hi veus? Vols que t'ajudi a parlar, de veritat? Però ja l'hem fet, la conjunta, no? Però ja l'hem fet simbòlicament. I si al final diu, no m'hi veig. Bueno, doncs ja ho hem treballat, perquè potser amb aquell anar al gimnàs que jo dic, amb aquell anar al gimnàs, quan hagi de posar-ho en pràctica i hagi de córrer la marató, que és parlar directament amb l'altre, amb un tercer o sense, potser ara té unes noves eines, perquè li hem ajudat, no? O sigui, hi ha gent que ja ni planteja, ni s'ho planteja perquè l'altre diu que no vol. Bueno, espera, és que no sabem si vol o no vol. Què significa que no vol? Tu no tens una hora per parlar amb aquesta persona? Doncs parlem-ne, parlem una hora. Ocupem l'hora sencera. I si al final diu que no vol, doncs no vol. I també li podem fer, bueno, i què hauria de passar perquè volguessis? No? Què podria passar perquè volguessis? Perquè aquí a vegades també s'obren portes, i diu, home, si l'altre durant uns dies deixa de fer soroll, doncs potser m'ho replantejo. Vols que li digui això de la teva part? Vols que ho treballem, això? Vols que en parlem d'aquí 10 dies? A veure si s'ha parat el soroll? O sigui, no ho donem per perdut. Tan ràpid, no vol. No, és que no vol. Bueno, espera't, no vol. Què vol dir no vol? Sí, estic d'acord. Jo penso que de vegades ens podem trobar amb una dicotomia sense que hi hagi més percentatge en una banda o una altra, amb el que jo li dic de sobreactuació. Vull dir, tant per la part de no ficar-se com la part de ficar-se massa. I això són temes complicats, no? Vull dir, perquè ràpidament, tocant el tema aquest de la imparcialitat, no? Tu pots dir, no, jo aquí no me meto porque las partes no juegan, no? O una parte no juega. Vale, ja està. Bueno, vull dir que és el que tu deies, no? Hi ha coses que podem plantejar-nos-les d'una altra manera. Tant des d'una perspectiva de concepció del que és la gestió, una gestió preventiva, per exemple, una concepció de gestió preventiva del conflicte, com des de la qüestió més d'habilitats, no? Vull dir, de saber quines preguntes fer o saber plantejar escenaris de futur, per exemple, no? Que és un tema que també és recurrent, no? Hi ha algú, perdoneu, Eva, estàs llegint, la Mari Alfalla ens fa una pregunta. La llegiu vosaltres? Jo no. Aviam, espera. No, si no la llegiu en el xat, la llegeixo jo. Sí, llegeix tu. Vale. Jo no sé per què no la veig. Diu, què passaria si es pogués accedir al procés de mediació en qualsevol moment? No solament abans o després del procediment judicial. En qualsevol moment. Bueno, jo ja, per començar, penso que això en un procés judicial no es pot fer. M'imagino que les coses estan molt etiquetades, no? Què penseu? Ai, mira, i la Maria em diu, no entenc el que diu el Francesc, però clar, jo ara t'he llegit tard, Maria, i no sé de què estava parlant abans. Ja no sé. Es pot intervenir només amb el micròfon. Si obren el micròfon, poden intervenir també. També. Bueno, això de la Mari, el planteja aquest de què passaria si es pogués entrar en un procés de mediació en qualsevol moment.
abans o després. Ara ja les veig, les preguntes, ara ja està. I potser algun dels participants o dels hipotètics espectadors, però que poden ser participants, sap més d'intrajudicial. Jo tinc entès que es pot accedir en qualsevol moment, no? Estic equivocat, potser. O sigui que... No sé, ens ho podrien dir, Potser algú sap més d'això. Jo tinc dubtes, però o sigui, jo sé de mediacions familiars que es fan per incompliment dels convenis, per exemple. O sigui, seria posterior a la sentència, no? Per exemple. I també de situacions de penal on si al jutge li arriba un acord de mediació, almenys comunitària, les té en compte. O sigui que jo tinc aquestes dues referències de que estan en diferents moments del procés judicial, però no soc especialista en això i m'ha perdut una mica. Potser algú podria aclarir. Si voleu que digui alguna cosa. Sí. No, és que amb els jutjats que puguem tenir més relació i en el qual el jutge a vegades van molt perduts també amb la mediació, no saben quan poder-ho posar. I som nosaltres els mediadors, potser els que a vegades els ajudem a dir quan es pot fer o quan no? I ens ho pregunten el mateix jutge, diu, bueno, aquí haig de parar i m'envio a mediació. A veure si per aquest tema no es desencalla. I es pot parar el procediment i tenir una data igualment de vista i de poder-ho després seguir. Però si el jutge ho demana, es pot... Nosaltres rebem mediacions d'aquesta manera. Perdó, ja que estic... Francesc, el que no entenia abans és quan deies que què passava amb els mediadors quan des del centre de mediació els tenien mediacions i què passava si els treien el sou o què passava perquè estaven treballant en un espai i després havien de descomptar-ho del sou o com era, no? No. El que parlava, Maria, era que la dificultat que podem tenir amb una persona, no amb un mediador, amb una persona que l'obliguen a fer que l'obliguen a tenir una informativa i aquesta persona va al jutjat a tenir la informativa o va on sigui a tenir la informativa i és una persona que a mesura que passa el temps està perdent diners en la seva empresa. No parlo del mediador, sinó d'un operari que treballa on sigui. Val, perfecte. Era això. Bueno, si a vegades ens demanen que els hi fem les justificants conforme per votar. Exacte. I per això jo entrava en aquesta cultura, amb aquesta cosa d'impediments per la voluntarietat, no? Que n'hi ha d'haver més d'un, no? Vull dir que un podria ser aquest. D'acord. No vull ara monopolitzar, solament volia també afegir a les que dèieu, era que el fet ara que ens derivin tantes sessions prèvies, que estem treballant moltíssim, ens estan derivant a persones que estem ja bregades bastant amb la mediació, no? I ho veiem com una oportunitat, la veritat, perquè els hi fem difusió directa del que és la mediació, perquè molts no ho sabien, però a més també els hi fem el que és la difusió als mateixos advocats, perquè clar, nosaltres ens posem d'acord amb els advocats perquè ells mateixos també estiguin presents, si és necessari, en aquesta sessió prèvia. I són ells mateixos, els advocats, els que estan a vegades dient sí, bueno, jo ja els dic que sí, que això pot arribar a un acord, pot. O sigui, els mateixos advocats es mostren a vegades molt col·laboradors, hi ha que no, però hi ha alguns altres que sí i que estem fent una difusió per aquí en els mateixos advocats. Perfecte. Potser hi ha algú més del suposat públic que vol participar o vol dir la seva. O estan tímids o estan avorrits. Una de dues.
Jo no veig cap pregunta més, eh? Tu veus alguna més, Francesc? No, no em ve cap altra, no. Vale, doncs em passi. Bueno, no hem parlat de la voluntarietat del mediador, que potser hauríem de recuperar una mica això també, no? De dir quan nosaltres voluntàriament diem que no mediem en aquell cas, no? Que també hauria de ser una possibilitat, no? Hi ha situacions amb les que no podem mediar, no passa res, no som de Marvel, no som mediadors de Marvel, som de carn i ossos, no? Hi ha situacions que perquè ens recorden massa episodis de conflicte de la nostra vida o perquè hem tingut molts casos similars que han anat malament o vés a saber, o perquè, bueno, o perquè a vegades no hi ha una explicació molt racional però no podem, o una de les parts se'ns fa molt complicada perquè no podem generar confiança, no sé. Poden haver diferents motius que ens portin a necessitar una comediació per compensar aquelles incapacitats que tenim, que és una via, no? La comediació, una via compensatòria, però si no és possible, no és viable o fins i tot així no podem superar aquestes dificultats, doncs també hi ha la voluntarietat del mediador de dir que en aquell cas no volem continuar. No volem perquè segurament no podem. No podem. I tornem a la voluntarietat i la capacitat també, però era mirada cap a nosaltres, no? Sí, bueno. És un tema aquest que també es treballa amb el principi d'imparcialitat. És un tema que també es toca. Sí. I has dit... També, Francesc i Eva, com a vegades és difícil destriar-los, Com van a vegades, no? En aquest cas concret que diem ara, és voluntarietat, capacitat i imparcialitat, i va una mica tot barrejat, Sí. És així, És així. Segurament nosaltres necessitem separar les coses per fer-nos entendre més, no? O per comprendre millor les coses. Però aquesta perspectiva, aquesta cruïlla d'idees és impossible de no tenir-la lligada, no? Ara m'ha agradat molt el que has comentat, perquè en aquesta línia que jo defensava de la creativitat, vull dir, de col·locar més coses, de col·locar més personatges, trobo molt important, digues-li comediació o digues-li jo que sé què, trobo com a molt important incorporar personatges que ens facin un cop de mà, no a nosaltres, sinó al procés, no? Incorporar personatges. I jo entenc que això no és fàcil, entenc perfectament que això no és fàcil. Però jo estic molt en aquesta línia d'incorporar persones que poden donar una visió, ens poden donar llum, no a nosaltres, sinó a tothom que estem implicats en aquest procés. Et refereixes a la figura del comediador, Francesc? Sí i no. Vull dir, em refereixo a la figura del comediador i em refereixo a invitades que no són comediadores. Em refereixo també a aquestes altres figures doncs perquè tenim necessitat d'informació que jo no tinc perquè no la tinc. És una mica com quan l'Òscar ara comentava, jo no domino el tema de jutjats, no? Bueno, és important, no? Tenir alguna informació al voltant, no? Doncs mirant el blog de l'Òscar, on parla de la voluntarietat, no? Que llavors, ¿qué implica, no? Allò de, ¿no? Volvamos a cuando sí quieren, ¿no? La siguiente pregunta es, ¿qué quieren, no? ¿Por qué participar? ¿Qué significa que sí quieren, no? Perquè, clar, participar, perquè, clar, poden anar si quiero, però, clar, s'ha de participar, no? Què implica aquesta voluntarietat, no? Perquè aquesta voluntarietat pues, està sempre, no? Com deia l'Òscar, durant tot el procés implícita, no? Allà, perquè, clar, implica també cooperar, no? Implica bona fe, implica moltes coses, no? Aquesta voluntarietat, no? Com ho veu? Com ho veus, Òscar?
Bueno, amb aquesta part de l'article, la reflexió que jo volia subratllar és què volen, no? Perquè moltes vegades subratllem que no volen, no? Ho posem en negatiu, no? No té voluntaritat. Bueno, però de què? De què no té voluntaritat? I bàsicament quan no té voluntaritat és que no té voluntaritat de seure a parlar amb l'altre havent de cedir. Això és el que no volen. Però clar, és que potser no hem de començar per aquí, no? Hem de començar per una altra part. I llavors li dono la volta i dic, bueno, però què volen? Llavors què volen? Perquè sí que hi ha coses que volen. Volen que algú els escolti, volen que algú els entengui, volen que algú... Segurament volen que algú els doni la raó. I també els hi podem donar unes raons. No la raó, perquè la raó és indivisible, ja sabem. Però segurament tenen unes raons i per això la legitimitat, no? Com diuen Díaz i Tàpia, no? En el llibre, doncs la legitimitat és la via d'accés, facilita l'accés a la mediació, no? Per tant, què volen? Què volen? Perquè hi ha coses que sí que volen, no? Ja parlarem de quan voldran seure a parlar amb l'altre. I en algun moment de l'entrevista jo sí els dic, home, per experiència sabem que aquest tipus de coses, com es resolen de veritat, és si un dia aconseguim seure tots a parlar, no? Però potser això ara mateix sembla complicat. Potser avui és un dia complicat per plantejar això. Però si tot va bé, algun dia haurem de seure, jo els dic, algun dia, no? Òscar, Eva, la Júlia ens fa una pregunta. En cas d'una mediació laboral entre persones d'un mateix equip que no s'entenen, però no volen parlar entre elles, quines eines proposaríem per animar a fer una mediació i millor encara que sigui d'una manera voluntària, no? Jo abans que respongueu, penso ara, recordo a Galton, no? Quan parla de la violència estructural i en aquest sentit moltes vegades els equips o les entitats o les empreses tenen estructures que no permeten o que no ajuden, volent o no volent, vull dir que no permeten o en tot cas permeten que existeixin dificultats d'aquest tipus. Jo, per exemple, últimament, i ho sabem perquè en el CES també hi ha un grup especialitzat que treballa amb això, per exemple, hi ha hagut estructures de reciclatge professional que han anat derivant i han estat agafant forma, sobretot ja no la supervisió, sinó el debat ètic, que és una altra, diguem-ne, iniciativa, vull dir, amb la qual es dilueix una mica més el que és l'expert supervisor davant del grup, no? I s'aporten altres tipus de diàleg. Bé, he fet una barreja entre el que pot ser una empresa o un grup que no treballa les seves dificultats i que aleshores peta gent, no? I he fet aquesta altra barreja de dir com hi ha grups que, entenent que això pot passar, incorpora, sense haver de cridar un mediador o a un procés de mediació, incorpora estratègies de diàleg col·laboratiu o apreciatiu o el que sigui. Què us sembla la pregunta de Júlia? Home, és una molt bona pregunta i estic d'acord amb tu. També, Francesc, que els equips i els grups s'han de dotar d'eines de prevenció, eines de diàleg propis, sense haver de necessitar un extern, no? Però, bueno, quan arriba aquest moment crític de l'extern que no ho volen, que no s'entenen i no ho volen arreglar, no ho volen parlar, no? Però podem tornar a començar també per les entrevistes individuals, com dèiem abans, No cal començar ja plantejant que no volen seure a parlar, perquè normalment és aquesta voluntarietat tancada, no? Comencem a parlar individualment a veure què passa, no? I per què no volen parlar, no? I quines altres coses volen fer si no és parlar, no? Quines alternatives tenen? I després, en situacions d'aquest tipus, que jo he mediat algunes també, en la pròpia estructura de l'Ajuntament de l'Hospitalet i fora, una bona eina és fer un taller, no? Fer una formació sobre gestió de conflictes o sobre altres... o sobre aspectes emocionals o sobre altres eines, eines de comunicació,
i llavors el grup estan junts i acaben entrant en la controvèrsia perquè, bueno, si hi ha un conflicte és inevitable que aparegui. Per tant, fer una formació pot ser una altra via de que aflori la situació que es pugui abordar amb uns altres plantejaments des dels cercles de diàleg o des dels cercles restauratius, etc., com tu bé plantejaves, Francesc. I després, darrerament, també hem conegut unes eines, jo ja he fet alguna formació en estructures alliberadores, no sé si coneixeu aquestes metodologies, són prou interessants i bueno, jo tinc la persona amb la que jo em vaig formar, la Caro Frique, que és una persona que val la pena seguir també, i llavors ofereixen moltes eines per treballar en grups, no directament en el conflicte, sinó sobre metodologies que fan que es trenquin moltes dinàmiques que estan enquistades, no? I, per tant, no sempre hem d'entrar directament al conflicte, no? Podem entrar en plantejar el grup que vol aconseguir, com ho vol aconseguir, com ho faran, amb unes estructures que permeten sacsejar els grups, no? Exacte. Estic molt d'acord. Estic molt d'acord. Escolteu-me, companys, companyes, estem arribant a l'hora i mitja. Vull dir que si voleu, ara estan escrivint, algunes amigues estan escrivint, però si voleu anem jo què sé, o pensant en tancar o a fer un últim discurs, jo què sé. Aviam què és el que diu la Núria, que em semblava que estava escrivint. Em semblava. A Núria jo no veig. No, és que jo he vist i ha desaparegut. Vale. Bueno, potser està a mitges, no? Potser s'ho està pensant. Jo volia tancar com he començat, ja sé que és una mica reiteratiu, però això queda molt elegant, el de tancar igual que comences. Claro. I jo vull tancar amb aquesta cosa dels principis que no han de ser requisits, sinó que han de ser orientadors o que han de ser procediment, que han de ser procés. No requisit que el que fa és dificultar l'accés, sinó al contrari, els principis han de facilitar l'accés. Correcte. I llavors revisem en les nostres errades d'aquests anys, que és el que estem fent, per provar de fer-ho millor. Ja ens hem equivocat prou amb això. Jo diria que en Xema i la Núria estan escrivint. Els hem de donar una mica de temps, potser. Sí. En Xema diu, muy interesante todas las reflexiones. Hombre, Xema, muchas gracias. I la Júlia diu moltes gràcies, també. Vale. Doncs perfecte. No, està molt bé. I a més, acabar com comencem és tota una... És exacte el que tu deies. Jo penso que ja no cal ni dir que és un resumen, és deixar clar quina és la consigna, no? I en aquest sentit per mi em queda molt clara la consigna. Escolteu-me, voleu que avancem... que fem... No, ni tan sols avançar. És dir, seguirem parlant de principis la següent càpsula. D'acord? Ho dic perquè el Pep, que el tenim per aquí, no la seva cara, però el tenim, sabem que està per aquí, demà jo li presentaré un petit escrit, igual que ja li vam presentar anteriorment, però mantindrem una mica aquesta línia, si sembla que sí, no? El grup vam decidir això, amb la Eva, tu, Òscar i amb la Isabel, vam decidir que seguiríem amb aquest tema, no? Sí, vam decidir que amb això, no? I també faríem allò que vam parlar quan ens vam veure de les entrevistes, no? D'introduir-les també. Sí, això ho farem. Jo aprofito per saludar la Isabel, que no ha pogut estar avui perquè es troba malament. Té una mica de febre, ara a veure què ens dirà del diagnosi, però ens ha ajudat molt a preparar la càpsula també amb la relatoria, amb el resum, amb fer de feedback, i ha tingut molta paciència perquè nosaltres tres a vegades som una mica dispersos i la Isabel ens ha ajudat molt a centrar-nos. Ens ha centrat, sí. I com ho veurà la gravació, te saludem, Isabel. Gràcies. Exacte. I tant. Moltes gràcies, Isabel. Bueno, doncs per mi ja està, per mi jo soc satisfet. I moltes gràcies a tothom i al Pep per... Us he escoltat tota l'estona. Moltes gràcies, Francesc. Vinga, doncs, moltíssimes gràcies a vosaltres. Gràcies, Maria. Bona tarda.
Molt bé, doncs